Gràcies, presidenta. Nosaltres hem defensat sempre que les eleccions eren la solució, o com a mínim la via per començar a trobar una solució. Sempre havíem defensat que aquestes eleccions les havia de convocar el president de la Generalitat de Catalunya i vam estar a punt d'aconseguir-ho. El nostre primer secretari, Miquel Iceta, va fins i tot en seu parlamentària dir que acompanyaria el president de la Generalitat, si calia, fins al propi Senat per defensar aquesta solució. I el Partit Socialista Obrer Espanyol va posar una esmena que deia que si es convocaven aquestes eleccions se suspenia l'aplicació del 155. No va ser així. No va ser així perquè el president de la Generalitat va perdre l'oportunitat de fer de president de tots. I fixi's, no el culpo. Van ser les seves pròpies files i els seus propis socis qui van avortar la possibilitat de que hi hagués una convocatòria electoral per qui l'havia de fer. Les 155 monedes de plata van fer que el president de la Generalitat dubtés i reculés, situant-nos en una situació que ningú volíem. No volíem el 155, no volíem la DUI, volíem eleccions. I quan nosaltres hem presentat aquesta proposta, saben que no som amics de presentar propostes que no tinguin a veure amb la vida municipal, però l'excepcionalitat del moment ho requereix. Quan nosaltres vam presentar aquesta proposta, pensàvem que els grups independentistes es plantejarien no participar en aquestes eleccions, convocades des de l'Estat. Pensaven que en coherència amb el seu relat de la intervenció, de la repressió, pensaven que farien alguna cosa més del que van fer després de la DUI. Pensaven que començaria a desplegar algun tipus d'estructura d'estat, de decisions d'un govern nou, amb una situació nova. No van fer res. Van estar un cap de setmana desapareguts. Desapareguts, ningú va fer res. I les primeres notícies que tenim ens parlen que efectivament sí s'anirà a les eleccions del 21 de desembre. Les eleccions del 20 de desembre eren les que s'havien d'haver convocat des del govern de la Generalitat de Catalunya i del seu president, que és qui té la competència. Les ha convocat l'Estat el 21 de desembre. I vostès, tots vostès, i jo me n'alegro i nosaltres ens alegrem, han dit que hi aniran a aquestes eleccions. És una gran notícia. És una molt bona notícia per Catalunya i per la trobada d'una solució a aquest conflicte gravíssim que patim tots. Perquè s'hauran de restablir els efectes, s'haurà de restablir el diàleg, s'hauran de reconstruir ponts, s'hauran de bastir solucions que no seran ràpides, que no seran fàcils. Però és evident que, com s'ha dit, i jo vull dir-ho perquè, en fi, és evident que si nosaltres donem suport a aquesta convocatòria electoral, i és el sentit que tenia aquesta proposta, era justament perquè, evidentment, que s'ha de fer una convocatòria sense exclusions de cap tipus. Evidentment, qui defensi que el seu objectiu darrer és la independència, ho ha de fer, evidentment. I el resultat que surti d'aquestes eleccions serà respectat, evidentment. El que no es pot fer, i suposo que aquesta serà la gran lliçó, que ara vostès no volen admetre perquè estem ja en precampanya, és que no ens podem saltar les lleis. No ens podem saltar les lleis, que són les que regulen la nostra convivència. No ens les podem saltar. I les propostes que surtin guanyadores d'aquest Parlament, es poden imaginar que jo espero que guanyin les meves, però si no guanyen les meves també, s'hauran de plantejar dins de les lleis, dialogant i trobant acords i consensos dins de les lleis. Els hi ha dit tot el món mundial. Cap país, no només de les democràcies europees, cap país del món ha reconegut el que va passar divendres. Cap país del món. Què més ha de passar perquè vostès entrin en raó i reconeguin que el relat que han fet fins ara s'ha ensorrat, ha col·lapsat, no té recorregut, la qual cosa no vol dir que no puguin defensar les seves idees i les seves propostes. Vol dir que el relat que han fet fins ara s'ha ensorrat. Jo els demano, tots hem comès errors, i segurament abans d'unes eleccions no és el millor moment per reconèixer els errors. Però, sisplau, enviïn un senyal, jo crec que anar a les eleccions, diguin el que diguin, és un senyal que jo vull reconèixer. Anar a les eleccions del 21 és un primer senyal, un bon senyal, per començar a trobar una solució. Gràcies.